L'objectiu sempre és el mateix, és a dir, el que volem, diguéssim, és obrir un espai de reflexió sobre la sostenibilitat, el medi ambient, el canvi climàtic. Normalment el que fem també és vincular-lo a la justícia social, o entendre doncs, els aspectes socials que té la sostenibilitat i el medi ambient. I tot això, diguéssim, amanit, treballat des de la pràctica artística. El FESCAM sempre ha funcionat amb una convocatòria oberta per a artistes, amb la qual doncs, es donava uns 3-4 mesos per treballar amb una entitat concreta i llavors es presentava la jornada final. Aquest any, doncs, 2016-2017, el que hem fet és permetre, diguéssim, obrir el temps i els artistes han estat treballant pràcticament un any, uns 9 mesos, diguéssim. Aquest any han participat 3 artistes, o bueno, que no són 3 artistes, és un artista, l'Aya Ramos, el Quim Packard, que s'ha afegit la Caterina Almirall amb ell, i Nus Teatre, que és un col·lectiu de teatre social, que al principi doncs, també col·labora amb l'Aina H, que és artista visual. Abans se seleccionaven molt més artistes, aquest any doncs, hem fet 3, doncs, també per buscar una certa professionalització, és a dir, entenem, volíem dotar-los, diguéssim, de més recursos, perquè enteníem que primer els estàvem demanant més temps, però també entenem doncs, que un artista doncs, ha de poder fer el seu treball còmodament i, per tant, la remuneració ha de ser justa. Si penses art, sostenibilitat, són com conceptes normalment molt separats, no? Sí, bueno, poden no ser separats, l'únic que sí que tenim la idea de l'art contemporani o de la pràctica artística doncs, molt enfocada a les arts visuals, és a dir, doncs, a l'escultura, inclús al vídeo, a la pintura, etc. No? I el que enteníem, doncs, volíem convidar també artistes doncs, que no fossin només artistes visuals. El treball amb les entitats requereix molt més temps, si es vol fer bé i profundament, que no pas en 3 mesos, per tant, necessitàvem almenys un any per fer-ho. Això ens ha permès doncs, estratègicament tenir més temps doncs, també per escollir els artistes, perquè els artistes vagin treballant, es vagin coneixent amb les entitats, etc. No? I durant aquest temps, també com a diferència dels anteriors FESCAMs, hem anat organitzant activitats, també amb Cal Temerari i altres centres o altres col·lectius o entitats, perquè bueno, entenem això que et deia, no, el FESCAM no s'acaba amb la jornada, sinó que és una cosa que s'allarga. Abans era més bé un programa tancat i ara és gairebé com un curs, diguem, no? Sí, exacte, és un cicle o un curs, sí, sí. Sempre ens ha costat transmetre, diguéssim, i fer entendre o explicar de quina manera es pot treballar doncs, les arts visuals amb aquests temes, no? Perquè si vas a una entitat i dius et ve un artista, sovint la imatge que es té és, bueno, ens farà pintar, ens farà fer dibuixos i coses d'aquestes. Llavors volem trencar amb això. Sempre hi ha un problema de classificacions, és a dir, des de les institucions artístiques o qualsevol tipus de centre d'art, intenta al final treballar per un públic, no? És a dir, sempre es diu que han de generar públics que consumeixin aquell art. No? I això, aquesta afirmació és una mica perillosa, perquè no deixa de ser la creació de consumidors. Nosaltres no volem consumidors, o no ho entenem des d'un punt de vista de consumir l'art. No? Al final, el que pretenem és donar eines per ser més crítics i que la gent doncs, pugui venir al FESCAM i dir, hòstia, això és art contemporani, m'encanta, no? I pugui anar a una exposició i seguir dient, bueno, això ho relaciono amb art contemporani i tinc els paràmetres o criteris per dir si m'agrada o no m'agrada. No?